Partit per oblidar el del Sant Cristòbal aquest diumenge a Can Anglada. És cert que els parroquials rebien un equip superior cridat a pujar de categoria, el Prat, però els Olivar Vallabriga ni tan sols han comparegut al camp per disputar el resultat i han perdut per un clamorós 0-5. Els Potablà van sorprès el Sant Cristòbal amb un joc ràpid i directe. Lladó s'ha lluit per salvar el 0-1, però en el córner següent, Cárdenas ha avançat al Prat. Poca cosa més ha passat a la primera meitat i amb aquest resultat s'ha arribat al descans. Les esperances de remuntar s'han esfumat poc després de la represa en una altra jugada de pilota aturada que remata Pedro Bravo. El Prat sentenciava 5 minuts després quan Padilla recull un rebot dins l'àrea i la clava a l'escaire. Era el 0-3 i encara quedava molt partit per endavant. La millor ocasió per als de Can Anglada ha estat aquest bon xut de Brian Canalejo que s'estavella a l'escaire. Mentrestant, el festival golejador del Prat no tenia aturador i Pobes feia el quart rematant dins l'àrea petita. El 0-5 el va rubricar magistralment Dani Argilaga amb un esplèndid llançament de falta. Vallabriga, a la sala de premsa, trobava poques explicacions pel mal partit del seu equip. No hemos estado ni en el calentamiento, o sea, no sé, algo raro, porque al final estamos en una situación que es buena, que no tenemos presión, que sabíamos que ayer había habido partidos y que nos habían favorecido los resultados y que hoy era una oportunidad bonita de jugar contra un equipo que sabes que es mejor que tú, pero que aquí en nuestro campo le podemos plantar cara, le podemos intentar ser agresivos, intentar disputar el partido, disfrutar del partido. Bueno, supongo que durante el año hay partidos de estos que te desconectas y es horrible y hoy nos ha tocado, pues bueno. El Sant Cristòbal, que és 13, té ara dos partits contra rivals de la zona baixa de la classificació, el Castelldefels i el Sant Boià.